M'hauria estimat més ser Vanessarra i portar escalfadors, però no, ni xandall tampoc. Sí, soc profe universitària i fa mesos que no em dedico a l'empleabilitat. Això està bé. El que volia comentar-vos, i sí que és una mica de la meva vida, és el tema de què significa treballar en una institució com la universitat, sobretot en una facultat de Belles Arts, que ja és una cosa estranya entre les universitats, entre les facultats de la pròpia universitat, però en general treballar a la universitat per mi és viure en una contradicció permanent i volia parlar-vos d'aquestes contradiccions, no? Que implica per mi ara mateix viure en aquest estat de contradicció, potser també de guerra, quan les transformacions que estem vivint a la universitat ens han portat quasi al punt de ruptura d'aquesta universitat pública i relativament accessible que havíem conegut. Llavors, m'agradaria aclarir, però, primer, que no vinc a parlar-vos d'aquestes universitats pretèrites on figura que el saber era una cosa que s'intercanviava de manera idealista, desinteressada, que tots ens trobàvem allà per celebrar la llibertat intel·lectual, no? Aquesta cosa que sembla ser que havia existit i crec que tinc bastant clar, i no hauríem d'oblidar, penso, que la universitat sempre ha format quadres tècnics, sempre ha format els professionals que ocupen llocs de relatiu poder, i no dic elits perquè les elits no s'han format mai a les universitats públiques del nostre entorn. Llavors, tres dels aspectes que volia comentar-vos, n'hi hauria moltíssims més i òbviament no serà massa elaborat el que us pugui dir, però sí hi ha tres coses que ara mateix m'estan fent la vida bastant impossible i potser m'he trobat això aquí davant i penso, oh, muro de les lamentaciones, voy para allá. Espero que no sigui això, però perquè hi ha possibilitats, sobretot de fuga últimament. Una seria la regulació dels processos d'ensenyament i aprenentatge o l'educació estàndard. Perquè sembla que estem anant més enllà d'aquell pacte raonable amb els alumnes que teníem, de, bueno, t'explicaré més o menys de què parlarem, t'explico com ho farem i discutirem una mica de com ho avaluarem i almenys tenim clar perquè estem tots aquí. Ara, d'alguna manera, el que estem passant és a l'estandardització extrema d'aquest procés, pel qual figura que cada estudiant ha d'extreure d'aquest aprenentatge, d'aquest procés d'aprenentatge, exactament el mateix producte, anomenat competències, i ho ha de fer de la mateixa manera. D'alguna manera, anul·lem el diferencial de l'experiència subjectiva i ho transformem en un procés tècnic que ho produeix els mateixos efectes en tothom. El segon aspecte absolutament relacionat amb aquest és la idea de la normalització del professorat o el professor funció, perquè d'alguna manera el que això aconsegueix és que el professorat homogeneïtzi les seves formes d'ensenyar, o el que s'intenta aconseguir és que homogeneïtzi les seves formes d'ensenyar, de manera que hipotèticament cada docent pugui ser intercanviable i substituïble per algú idèntic per fer exactament la mateixa funció. A més, aquesta activitat del professorat cada cop és més regulada, de manera que és una mesura cada cop més minuciosa i els criteris són cada cop més estrets, de manera que ja no cal que facis només, o no és possible que facis només recerca valuosa i la millor docència possible, sinó que a més aquestes activitats s'han d'emmarcar en el format acadèmicament establert, com és la recerca finançada, per exemple, o les avaluacions institucionals basades en criteris formals de la teva tasca docent. El tercer punt de certa angoixa és el coneixement propietari o el tràfic de crèdits. No? D'alguna manera estem com traficant amb crèdits amunt i avall perquè el coneixement ara només el podem repartir amb dosis estandarditzades aquells o aquelles que han pagat el preu adequat a aquest coneixement, ja no podem tenir oients de classe ni coses d'aquestes, i com que el criteri s'ha definit de manera tècnica en el format de crèdit, i a més l'acceleració i la fragmentació dels estudis ens ha portat a aquesta situació en què els alumnes viuen l'ensenyament com una carrera d'obstacles, ens trobem tots plegats, alumnat i professorat, de manera força angoixant, atrapats en un tràfic de crèdits, és a dir, tu pagues uns diners, poses un temps com a alumne i com a professor també hi dediques un temps i cobres uns diners a canvi d'una qualificació acadèmica que és vàlida en el mercat laboral. Val? No tenim massa temps per valorar quin és el significat personal o social d'aquest aprenentatge que s'està produint. Abans que tinguem temps de pensar-ho ja ens hem despedit tots i ja no hi som. També les bones notícies és que això no passa, en realitat no passa, no passa del tot així, és impossible, sinó que de fet sempre hi ha desviacions, poden ser voluntàries, poden ser involuntàries i fins i tot poden ser inconscients. No? Per tant, sempre creem anomalies relatives dins de la institució i per aquestes esquerdes s'escola moltes vegades
una mirada mutua entre alumna y profesor o profesora. No romantizo, pero de vegades veus una mirada de reconeixement on es nota que no estem intercanviant crèdits, sinó que estem tractant-nos com a persones en el món i estem parlant de problemes que tenen un significat més enllà de l'aula i que ens fem preguntes que són importants per la vida i no només per l'empleabilitat o per aquesta mena de relació mercantilitzada, de saber que tu em dones i jo rebo com un artefacte. El saber de repente circula en todas direcciones y no está taxat, es un acceso, es casi un abús de esta situación hiperregulada. Per tant, si hagués de fer una propuesta reconeixible como tal, si no se'm tiran al damunt els minuts, espero que no, penso que hauríem d'aprofitar todas estas fissures, crear-ne més y lluitar a mort pel sistema que de alguna manera no era bo, pero era menys dolent que el que se'ns ve al damunt, y que acabem amb el privilegi acadèmic universitari pel qual pensem que els professors universitaris no som treballadors, sinó que som intel·lectuals i de certa mena, a més, però jo el que penso és que, i cada cop ho penso més, si ens adonem que tot això no és sostenible, si realment ens posem malaltes perquè ens posem malaltes i si ens adonem que acabem sent un ornament que dissimula l'embrutiment al qual ens porta la universitat, crec que el millor favor que li podem fer a la universitat, el millor i el més gran gest d'afecte a la universitat, és marxar. També és un gest d'autorrespecte a una mateixa i la possibilitat de marxar i deixar que les coses deixin de funcionar, deixar de fer que les coses surtin bé, potser és important. De vegades no hem de fer que les coses surtin bé, ens les hem de carregar i hem de marxar. Aguf, atati libi sub, anuo laxal nasolf, i lluc. Et dati libi sub, anuo laxal, nasolf i lluc. Fuga, bulli, flosen, l'escaló una possibilitat de fuga. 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 Jordi. Flosen, l'escaló una possibilitat de fuga. Bulli, flosen, anuo, laxal, nasolf i lluc.